A totes i a tots, saludo el subdirector general de programes de rehabilitació, és un nom molt llarg, Sanitat, de la Secretaria de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima, en Carles Soler, que m'acompanya a aquesta taula. Com a directora del CECFE, us dono la benvinguda a aquesta jornada Metodologia Motivacional en l'Execució Penal. Motiva't. Totes les jornades que es programen al CECFE són importants. Totes elles estan pensades per aportar nou coneixement als professionals que assisteixen i que els permet fer millor la seva feina. Però algunes tenen un valor afegit i permeteu-me que utilitzi aquestes paraules. Algunes són especials i crec sincerament que estem avui en una jornada especial. I això sobretot per dues raons. La primera, per la temàtica que es desenvolupa. L'entrevista motivacional, com sabeu, és una metodologia que per conduir entrevistes d'ajuda al canvi, desenvolupada als principis dels anys 90 pels autors William R. Miller i Stephen Rolnick. Immediatament es va estendre en els àmbits d'intervenció en addiccions. El CECFE, també de forma molt primerenca i durant molts d'anys, va programar formació de forma molt intensa. Però, amb els anys, tant la seva presència a les programacions com en el seu ús per part de professionals va anar decaient. Amb aquesta jornada es recupera aquesta important eina de treball en l'àmbit de la intervenció. I en segon lloc, és especial per la manera de desenvolupar l'encàrrec. Crec que això és el que el fa realment especial. En el 2017, en una iniciativa conjunta entre la Subdirecció General de Programes de Rehabilitació i el CECFE, es va configurar un grup de treball integrat per professionals de diferents disciplines de l'àmbit de la rehabilitació, els quals, en dues fases successives, han sabut desenvolupar una nova proposta d'intervenció sobre la base de l'entrevista motivacional. Aquesta nova proposta, alhora que l'actualitza, l'adapta a la nova realitat de la intervenció penitenciària i dels nous professionals. En la jornada d'avui tindrem la possibilitat de conèixer aquesta adaptació. El resultat dels treballs realitzats es tradueix en d'una banda, un llibre que compta amb 9 casos típics i, d'una altra, la representació dels mateixos en format vídeo. Els vídeos han estat dirigits per l'Oriol Bosch, monitor de teatre del Centre Penitenciari de Quatre Camins, i representats per interns i membres del grup de treball. En cadascun dels casos s'explica com es fan les entrevistes i com es desenvolupen les tècniques escollides. En la jornada d'avui tindrem com a primícia la possibilitat de conèixer dos d'aquests casos. En què correspon, ja per acabar, felicitar els professionals que heu intervingut en el grup de treball. En Julio Cino Torraza, Núria Llopis Roca, Joan Manel López Capdevila, Núria Suárez Jaén, Lluís Fernández Berga, Eva Joana Casanovas Avellán, Francisco Javier Serrano Lainez, Ángela Aparicio Aparicio i Félix Herraiz. També facilitar els experts que els han acompanyat, en Manel Muntada i Núria Tria en la primera fase i el doctor Gual en l'assessorament expert per a la culminació de tots els materials. I ja com a punt final, agraeixo la vostra assistència i us desitjo a totes i a tots que aquesta sigui una jornada molt profitosa. Moltes gràcies. Ara sí. Per si de cas. Bueno, bon dia. Bueno, fa goig, de veritat, veure tanta gent, tants professionals aquí interessats per aquest tema. Jo penso que això és un motiu de satisfacció per tots els que en major o menor mesura hem estat treballant amb aquest tema des de fa 2 anys. Sempre que es presenta una jornada d'aquestes, o moltes vegades, sempre s'acostuma a parlar, a fer èmfasi en quina és la nostra missió com a institució, que sabeu que és acompanyar els processos de reinserció.
I després, no tan freqüentment, però sí que també es parla de que tenim un model de rehabilitació per fer aquesta missió que és de màxima qualitat i que està dintre dels estàndards internacionals de qualitat d'aquests models en els sistemes penitenciaris i de probation i d'execució penal. Però jo crec que poques vegades parlem de la dificultat de fer aquesta feina i dels professionals que fan aquesta feina. I a mi m'agradaria avui, per presentar el treball magnífic que veureu, m'agradaria parlar d'aquestes dues coses, la dificultat de fer aquesta feina i la tasca dels professionals. La dificultat, tampoc cal que us expliqui massa perquè és el que us trobeu cada dia, és la dificultat d'influir en les persones que estan a presó, que estan en una situació que els autors de l'entrevista motivacional, Miller i Rolnick, anomenen situació de coerció, situació de que no estan per pròpia voluntat, en una situació en la que hi ha professionals que els han d'ajudar i els han de motivar per fer un canvi, per reconèixer els problemes que tenen i per a fer reflexió d'ells mateixos i per posar en marxa un canvi. No? I els autors de l'entrevista motivacional ens diuen que l'entrevista motivacional i aquestes tècniques i aquesta metodologia és una forma d'ajudar els professionals i també els clients a evitar caure en la trampa de la confrontació-negació. No sé si us sona això de la trampa de la confrontació-negació. Això ho van escriure l'any 91, els autors, i és una cosa que vivim cada dia. No? A més, el nostre model del que fem, que valorem de forma tan positiva, perquè ha de ser així, el nostre model implica que tots vosaltres i els que estan a les presons ara, en aquest moment, heu de treballar amb més intensitat amb aquells que menys voluntat tenen de canviar, amb aquells que tenen històries de vida més difícils, aquells que tenen historials delictius més llargs i més complicats. Com sabeu, això és el que s'anomena el principi de risc. Llavors, ens trobem en un medi de coerció, en un medi on les persones no estan per pròpia voluntat. Hem d'ajudar i hem d'impulsar i hem d'influir en les persones perquè facin un canvi en aquest context de coerció. I a més ho hem de fer més i de forma més intensiva i ho hem d'aconseguir sobretot amb aquells que menys volen, diríem simplificant molt. Llavors, déu-n'hi-do la feina difícil que tenim i que teniu tots els professionals per començar a treballar, perquè sabem des de fa molts anys que si tenim bons programes, bons mètodes d'intervenció, però la persona no està alineada amb aquest objectiu, el que estem fent és fent una lluita de confrontació-negació. No? Va, rehabilita't, no em vull rehabilitar, no? Quasi seria aquesta la situació. Llavors, és molt difícil. Per això, des de fa gairebé 2 anys, un grup de professionals com vosaltres van decidir, jo crec que van fer van prendre una decisió valenta i que els qualifica molt com a professionals. Van dir, bueno, aquest que és el gran problema, un dels grans problemes que tenim a la feina diària i que no tenim ben resolt, doncs anem a abordar aquest problema i anem a abordar aquest problema tal com ho ha de fer un bon professional, un professional de qualitat, que és dir, que és en primer lloc anar a veure què ens diu la ciència, l'experiència d'altres països o fins i tot l'experiència en altres àmbits al nostre voltant, què és el que realment l'evidència empírica, científica i de la pràctica ens diu que funciona per abordar aquest problema, i anem a aprendre dels que saben, dels que ho estan aplicant des de fa temps, i no només anem a aprendre, sinó anem al nostre camp de treball a abordar, a definir les situacions en les que podem aplicar, en aquest cas l'entrevista motivacional o la intervenció motivacional, i anem a adaptar
aquesta metodologia que s'aplica en el món de les addiccions o de la salut, anem a adaptar les situacions reals amb les que ens trobem dia a dia. Llavors, per això, jo crec que avui, especialment, a part de que sempre s'ha de fer, avui hem de mostrar satisfacció no només per la missió per la que treballem, que és la rehabilitació, acompanyar els processos de reinserció, no només pel model penitenciari que tenim, sinó també per la qualitat dels professionals que tenim. Jo, primer de tot, o si hagués de destacar una part del que vull dir, del que us volia dir avui, és que penso que és el que trobareu avui és un model de com treballen els professionals de màxima qualitat i per abordar els problemes del dia a dia pensant amb les persones amb les que treballem. I el que us trobareu és això, ja ho ha dit la directora del centre d'estudis, han fet un treball, a més, un treball creatiu, innovador, agafant el que és la metodologia o la teoria o fins i tot la pràctica que està als llibres i a l'experiència d'altres professionals pel que fa a l'entrevista motivacional, i l'han, com dèiem en moltes reunions que fèiem sobre aquest tema, l'han deconstruït, han deconstruït l'entrevista motivacional i l'han construït a partir de situacions quotidianes que us podeu trobar en el dia a dia. Aquí tinc una llista, no us llegiré tots els escenaris, però per exemple ens trobem situacions com no vull fer el programa, no vull anar a l'escola. Bueno, això ens passa a nosaltres també a vegades, no? Els dilluns no vull anar a treballar, s'aniria bé tenir un educador, un treballador social que ens motivés. Tot molt bé, és a dir, aquí no hi ha cap problema, d'aquí no em moc, la situació del que s'ha instal·lat en una situació malaltissa, com pot ser un departament especial on tot està controlat, on no té problemes, però on s'està deteriorant, no? I com moure aquestes persones, com moure-les, com impulsar aquest canvi. I bueno, i això és el que han fet, i a més, no només ho han revisat aquestes situacions, no només han deconstruït la entrevista motivacional i l'han aplicat a aquestes situacions, sinó que a més han anat a la presó, han demanat als interns que els ajudin i han representat i han filmat en vídeo aquestes situacions. Què més es pot demanar? Què més podem demanar com a guia de treball pels professionals? No us amagaré que per sota d'això hi ha un objectiu molt ambiciós, i és que, i ho parlàvem en alguna de les sessions de treball del grup de treball, el que volem és arribar d'aquí 2-3 anys a una situació en la que la nostra institució, els nostres serveis, els nostres professionals treballin tots amb la metodologia de l'entrevista motivacional, que això sigui un dels trets diferenciadors de la nostra institució, no? Per això, ara és el moment de consolidar el que s'ha fet, ara és el moment de compartir aquest coneixement amb altres professionals i és el moment de, i el següent pas serà anar a les presons i anar a poc comptant, ajudant, ensenyant a altres professionals que realment estiguin compromesos amb aquesta idea a també a aplicar aquestes tècniques i ampliar el ventall de situacions a les que apliquem aquestes tècniques. Així que res més, moltes felicitats a qui ha fet, als professionals que heu estat treballant durant aquest temps aquest tema i que heu fet aquest magnífic producte. Moltes felicitats als que esteu aquí i tot el meu reconeixement perquè això en primer lloc vol dir que voleu aprendre i voleu aprendre per resoldre una necessitat, un problema important que tenim a les persones, i espero que ho passem molt bé i que aprenem molt. Moltes gràcies.